Tot l'esport de la comarca amb Dani Pagès. Tota la informació poliesportiva al 107 Empordà Esports. Doncs continuem nosaltres endavant el nostre programa i el que farem a continuació serà anar parlant del món del hoquei, concretament del hoquei Figueres, per saber com els està anant aquest inici de temporada. Per parlar una mica de com està el club i també el seu primer equip, tenim nosaltres a l'altre costat del fil telefònic el míster del seu equip sènior, en Cristian Albau. Cristian, molt bon vespre. Bona tarda, què tal? Bé, avui volíem parlar una mica del món del hoquei i concretament doncs, aquest hoquei Figueres. Com tenim el club, Cristian, a hores d'ara? Bueno, el club està constantment creixent. Vull dir, ja l'any passat vam acabar de fer el cercle, no?, de tots els equips, perquè fins ara no hi havia hagut mai un sènior aquí al Figueres. L'any passat ho vam poder assolir, vam poder fer. Va ser un repte per nosaltres perquè trobar jugadors sèniors aquí a l'Alt Empordà és molt complicat. I bueno, finalment ho vam aconseguir i fins ara. Ara tenim un equip sènior força competent i a més, per baix tenim un equip júnior també que està creixent molt bé i un juvenil també molt potent. Anem per parts. L'equip sènior el teniu a tercera catalana, si no vaig equivocat, no? Correcte, sí, està a tercera catalana. Quin tipus d'equip heu pogut fer? Bueno, ha sigut un equip, bàsicament, és un equip d'amics. Vale, és un equip d'amics que havíem jugat fa molts anys al hoquei i ens hem tornat a juntar. Vale? A partir d'aquí, bueno, hem tingut la sort de poder comptar amb un altre fitxatge nou que ha vingut de fora. És un jugador que bueno, es va retirar de l'elit del hoquei i aquest any pues, ha vingut amb nosaltres, que seria bueno, l'últim fitxatge que hem pogut fer aquest any. Estem parlant de l'Andrea, no? Correcte, sí. Andrea Volcato. I amb aquest equip, quins objectius us heu marcat per aquesta nova temporada, Cristian? Aviam, els objectius, bueno, en primer lloc, et comento aquest tema de tercera. Estem a tercera perquè s'ha de començar a tercera. No hi havia cap sènior aquí a Figueres i, evidentment, s'ha de començar per baix. I tenim un tercera. L'objectiu, bueno, amb el projecte que té el Figueres amb aquest equip, principalment era tenir un referent en el club. Un referent per tot el hoquei base que tenen els Figueres. Aquest era l'objectiu. Un cop arribat aquí, que ja el tenim, a partir d'aquí bueno, és treballar, intentar consolidar aquest equip, perquè són jugadors que bueno, fa anys que no juguen entre ells, hem de consolidar encara un joc entre tots i a partir d'aquí, bueno, el de sempre, no? L'objectiu al final pues, serà intentar pujar al segona catalana i a partir d'aquí pues, anar fent, però a poc a poc. I la base com la tenim? Quan parlaves del júnior, també del juvenil, més per avall tenim... Com tenim els equips més de base? Mira, tenim... Aquest any hem tingut la sort que ens ha vingut, començo per baix, perquè ens ha vingut molta mainada d'escoleta. I la veritat és que estem molt contents. Ja tenim poder 20 nanos o més d'escoleta. I a partir d'aquí, bueno, hem necessitat contactar amb l'Ajuntament de Vilatenim perquè ens deixés el pavelló que tenen perquè no en fem prou de tants de nens que tenim ara i a partir d'aquí ja pugem. Tenim un prebenjamí també, tenim dos equips benjamins, tenim un equip a la vi, dos equips infantils, un equip juvenil que aquest any està competint a la Lliga Or i a partir d'aquí bueno, ja vindria júnior i el sènior, que seria el nostre. Suposo que tot això quadrar tots els horaris de tanta mainada i instal·lacions sobretot és el que tu comentaves, no? Heu de sortir fora de Figueres, no? També? Sí, correcte. És una missió una mica complicada perquè bueno, compartim el pavelló també amb els de patinatge i amb els de bàsquet i això fa que al final, clar, els entrenadors, tothom estem treballant i acabem cap a la tarda, vespre, o sigui que no tenim opció tampoc d'entrenar pel matí, però tampoc podríem perquè tota la mainada està al col·le. Llavors hem d'acotar els horaris per la tarda i per la tarda estem molt ajustats. I és per això que ens hem buscat la vida i aquest any estem a Vilatenim. Però bueno, ja fa anys enrere, ja havíem estat també al pavelló de Llers, també, sobretot amb la base.
Molt bé. Doncs Cristian Albau, tècnic del sènior masculí d'aquest Hoquei Figueres, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Estarem des d'aquí pendents doncs, de tot el que vagi succeint i, si et sembla, anirem parlant setmana rere setmana amb tu per veure doncs, com estan en el sènior i també doncs, perquè ens vagis passant informació sobre tots els equips d'aquest Hoquei Figueres. Perfecte, molt agraït. Molt bon vespre, Cristian. Que vagi bé. Adéu, adéu, adéu. Doncs això és el que ens ha comentat en Cristian Albau, el míster d'aquest hoquei Figueres, sènior, i també doncs, ens ha parlat de com està la base del club i sembla doncs, que està en un bon estat de salut. Un club que també ha d'anar a entrenar, doncs, en aquest cas, a les instal·lacions del pavelló de Vilatenim per manca d'espai a la ciutat de Figueres. Doncs esperem que properament es pugui solucionar aquest tema de la manca d'espai. Nosaltres, que fem una petita pausa i encarem ja la recta final del nostre programa d'avui.